La resposta és senzilla, la resposta és fàcil. Dependent o independent? Això que ens ho hem preguntat moltes vegades a nivell personal, sobretot quan un es va fent gran, a què aspira? A seguir xupant de la mamella d'algun lloc? No, aspires a poder-te realitzar com a tu mateix, ser persona en tots els sentits. I per tant, què busques? Ser independent, un alliberament total. I això va des de l'alliberament econòmic fins a poder decidir per un mateix amb qui vol, quan i de quina manera compartir una vida. Ningú s'hi pot interferir, ningú s'hi ha d'interferir. I per tant, si com a nivell individual, si com a nivell personal volem ser independents, volem ser lliures, a nivell col·lectiu això també és bo. És més que bo per poder-nos desenvolupar com a col·lectivitat. I d'aquesta manera, a més, ens demostrarem a tots i cadascun dels ciutadans i ciutadanes del país que siguin independents. Nosaltres hem seguit la nostra raó de ser, la nostra raó de ser de vida i també personal. Per tant, és fàcil, la resposta és senzilla. Dependents o independents? Està clara la resposta, oi?